toute l'équipe. Et cette année, nous avons la chance de compétition. Nous avons pensé que ça donnerait plus de qualité à vos prises de vue, que vous pourrez revoir le 13 novembre, samedi 13 novembre, sur le canal 40, qui est le canal de Cavestany. Donc, si vous voulez revoir le spectacle que vous allez voir, le 13 novembre, samedi, canal 40. Nous avons vu dans l'Indépendant une erreur d'horaire. On avait annoncé 20h30, c'était 21h hein, sur les affiches, on a toujours dit 21h. Nous nous excusons pour cette erreur, mais ce n'est pas nous qui l'avons faite. C'est pourquoi nous commençons à 21h normalement. Bon, ara canviem de llengua, això és una peça en català. Doncs bona nit a tots. Com passa el temps? Ja fa 2 anys que vos vam proposar un divertiment sobre el nostre poble fa temps. Aquest cop rendrem un homenatge al Vallespí. Vallespí és una terra d'alegria, de pau. Era molt estimada pel gran poeta immortal Joan Amada, que en deia país de la vella bronzinaire, de la cirera, terra antigua de l'oliu, de la vinya, del suro rogenc, de la dolça manglana, o bé del castanyer que pensa i viu sota l'escorça. Deveu conèixer aquestes frases. El Vallespí, terra de poesia. Doncs imagineu ara que seu sus de la plaça d'un petit poble de l'Alt Vallespí, un dia feiner. Quan trauca el sud, ja comencen a cantar l'esmolet, perquè la gent matinera s'alli de casa i li porti treball. Veureu, doncs, desfilar, en cançons, naturalment, els treballadors del vilatge, el petit bailet que fa posdavalles al seu amo i que ho pagarà, els traginers amb els matxos carregats de llenya de castanyer, el darrer forjador de l'indret, el pobret, amic de la mainada, que el molesta gentilment, un pagès que ensenya als infants la tradició del treball de la terra, un caçaire que no ha res caçat, mais que fa una encontre coquina, diguem coquina. Tot això s'acabarà ben entès per la carrolada. Ben segur, els cants escollits per il·lustrar la nostra història fan tots partida del patrimoni folclòric català. I espereu que prendreu tant de ple als escoltar i veieu-los a cantar amb nosaltres com n'aprenem nosaltres als cantar. Això serà la primera part. La segona vous en parleré després. Je traduis pour ceux qui ne comprendraient pas le catalan. Voilà déjà 2 ans que nous vous avons proposé un divertissement dont le thème était à notre pauvre Fatems, notre village autrefois. Cette fois-ci, nous rendons hommage au Vallespir, terre de joie, de paix, de poésie, souvent chantée par de nombreux poètes, dont Joan Amade. Donc, transportez-vous par la pensée sur la petite place d'un village du Haut-Vallespir un jour de semaine. Dès que le soleil se lève, le rémouleur vient de sa chanson réveiller les gens. Vous verrez alors défiler en chanson, bien sûr, les principaux personnages du village. Le petit valet de ferme, qui trompe son patron avec sa jeune femme, les muletiers et leurs mules chargées de bois de châtaignier, le dernier forgeron du village, le pauvre vagabond qui est ami des enfants qui le taquinent gentiment, un paysan qui apprend aux enfants du village le travail de la terre, un chasseur qui n'a rien tué mais a fait une rencontre coquine, et l'incontournable cargolade pour terminer. Tous ces chants choisis pour illustrer notre histoire appartiennent au patrimoine folklorique catalan et nous vous souhaitons de prendre autant de plaisir à les entendre ou à les réentendre que nous-mêmes nous prenons à les chanter. À tout à l'heure. À ben aviat.
estimat dels nostres avis, que dones l'oli pur i clar per fer millor nostre menjar i pel llum que la nit vetlla al treball dels savis, per l'espí de la vinya i del suro rogenc, de la dolça manglana, agradable a les boques, o poesia del país vallespirent, que fas florir sota del cel totes les roques.
joia. Perdoneu-me aquest soroll, el cor serè jo tinc avui. Ai, Esmolet, qui t'ha dit mai esmolar la vie, amb tanta fresca el fas tenir l'esprit solir. Escolteu bé, esplany amb tota la raó, cantem de ple la joia de l'esmolador. I bon dia. Ai, bon dia. Com anem aquest dematí? Bon dia. Bé, mireu, tinc aquesta missolluna que se fa veia. Si podem molt ocupar. Sí? Ara. Ai, quina nit! Dime! Va saber, el meu home ha estat malalt tota la nit. Ha anat de vendre tota la nit i som cansats. I anem a servir dels bidons, doncs. Anem a la fusta dels bidons. Necessitaves alguna cosa avui? Avui? Sí? Vols que tu fem coure per les 12? Sí. Joan, poses això del foc, sisplau. Sí, Necessites alguna sí, més? un pa. Petit o gros? Un gros. Mira, avui tinc la nena aquí, ella te'l donarà. Un pa. 50 cents. Molt bé, doncs. Fins demà, doncs, Sí, a demà. Tu també saps pastar? Sí, jo també. Com és que tothom vol pa aquest dematí? Sembla que tindràs de fer-ne. Cal un gros pa de pagès. Un o un i mig. Per la colorada. No, Tindràs prou? Tu no ens ho pagues, ho apunto i ho pagaràs al final de setmana. Molt bé. Gràcies. Un de petit? Sí? Aquest et va bé? No serà pas massa cuit? No? Molt bé, doncs, cuidado amb les dents, doncs. Trencarem el parell, fa per res. Ara fins demà, doncs. Bon dia, Roseta. Bé, sí, tenem avui per tu, l'hivern arriba. Ah, sí, jo. Ai, mira. Què tens? Ai, tinc mal al ronyó. Ja, no sé pas el que fa el teu home, me sempre tens mal al ronyó, Ah, i cal dir que te fas massatges, dona. Jo el coneixo un correndero, mira, que no guanyarà. Sí? Ah, sí. Viu a Montboló, és el senyor Paret. Ah, bé, escolta, t'hi acompanyaré, veuràs. Te'n portaràs bé. Va. Jo en tipus menester, per això. No. Mira, fa per res perquè és guapo, Ah, doncs mira, doncs em salves. Bueno, Ara t'he rentat, això. Ah, jo, soy pensar mi padre, una necesidad de ser rentarlo, Y yo soy de pronto me borro los pies. Va per res. Ari. Què fem? Anem a fer el dinar? Sí, perquè si no es calenci de la xeta. A la què? A la lliguera? Ale. Anem a veure. Ja. Bé, nosaltres tant els que la llengua marxa tot va bé. La llengua marxa va bé, doncs, Ho heu de treballar. Ari. Sí, res, som aquí, res. Per quan m'ho faig? Per demà, Demà? Ah, sí, demà matí. Demà matí, Sí. Demà matí, molt bé, Ara a veure, Bon dia, A demà. Anem millors, ai, els mostren el camí. Anem tots junts, farà el nostre treball del matí. Desperteu-vos, alegreu-vos, avui començarem el dia per les 6 hores de Maria. Alegreu-vos a cor saber, a l'Esmolet li agrada el vi. I bon dia, Bon dia, Maria. Com anem? Sí. Som masegat. Som masegat, l'Esmolet, quin xipot nou tens a nos contar avui? En vaig vos en dir una. Mireu, el coneixiu, en Pere, de la Farga del Mig? S'és casat amb una nina més jove que ell.
No s'ho vas dir l'altre dia, això d'això, home. No, home. Vés a buscar el que s'ha passat. I aquesta nina, la solista, em ve que el petit ballet. Me'n vaig vos-ho cantar. El petit ballet al matí se lleva, agafa l'aixada i se'n va treballar. La mestressa juvenil no l'esmorzar, un topet de sopa i un crostó de pa. Per a xerricar. Bine, Vainet. Bine, pătajanju. Mentre que bevia la m'ho va passar. Espieu l'uc i burro vell. Se pensava que se la guardaria sempre. Sabies pas que t'arribaria això un dia, Joan? Vine aquí, bailer! On vull posar? Dels 10 sols que té, cap te'n vull donar. Els 4 me'ls guardi pel poc treballar. Els 3 me'l guardi per festejar. I els altres per les barres que m'has fet portar. Amics, companys, oïu els traginers que van cantant, feliços i riallers? Escolteu la sardana dels nostres traginers, que se'n van i la plana als aires matiners. Tots els traginers van i canten i els dos porten clavells, amb marxos que s'espanten, fan trincar els cascavells. Trapells de ferradura i els ricos escaïts, tenim bona fortuna de viure en aquest país. El Vallespí, el Vallespí, el Vallespí. Cantem nostre país, cantem amb devoció, cantem nostra muntanya i el cel serè del Rosselló. Cantem
bonic. Ah, també me'n deixaràs un tros, Forjador, bon forjador, que amb tes mans fermes i brunes, que del ferro en saps fer engrunes, amb la teva bona suor. Forjador, bon forjador, si tinguessis a l'enclosa el cor de l'enamorada, quina feina més aimada, poder-li forjar el seu cor. I en quin de li posaries? I aquest cor gran com és el seu, dins la fornó tu em faries a cops de mall al gust teu. Forjador, bon forjador, no hi hauria al Vallespí qui pogués millor sentir el més gran afany d'amor, el més gran afany d'amor. Visca el forjador! Me deixa aquest tros de ferro? Sí, deixa aquest tros de ferro. Aquest bocí de ferro l'han cenyit amb molt de suor i de penes de les entranyes del Canigó als avis. Batera, Cortsaví, Reiners, per tot arreu del Vallespí, aquests avis n'han deixat testimoni de lo que era el treball dins les fargues. El pim-i-pam se sent encara si l'escolteu bé, tot trucant al Martinet, i fins i tot el tiqui-tac dels molins s'hi afegia. Malauradament, això és acabat. Escolteu, fargues i molins, tiqui-tac, pim-i-pam, us hi faré memòria.
m'ha robat cap sac. Jo que em dic m'alegri, tinc la llibertat. La casa on visqui no té pany ni clau. Vaig per les muntanyes sense cap treball. Si me surten lladres, res no trobarà. Jo que em dic m'alegri, tinc la llibertat. Feia així, s'andava un truc al pit i s'engirava així. Treballem, que s'hi va de treballem, que s'hi va de guanyarem. Al ball de la cibada jo vol cantaré. Al ball de la cibada jo vol cantaré. El pare quan la segava feia així, s'andava un truc al pit i s'engirava així. Treballem, que s'hi va de treballem, que s'hi va de guanyarem. Al ball de la cibada jo vol cantaré. Al ball de la cibada jo vol cantaré. El pare quan la batia feia així, s'andava un truc al pit i s'engirava així. Treballem, que s'hi va de treballem, que s'hi va de guanyarem. Al ball de la cibada jo vol cantaré. Al ball de la cibada jo vol cantaré. El pare quan la festava feia així, s'andava un truc al pit i s'engirava així. Treballem, que s'hi va de treballem, que s'hi va de guanyarem. Al ball de la cibada jo vol cantaré. Al ball de la cibada jo vol cantaré. El pare quan la menjava feia així, s'andava un truc al pit i s'engirava així. Treballem, que s'hi va de treballem, que s'hi va de guanyarem. Mira, netegi la plaça per aquesta tarda, pels balls. Sabe, en Jaumet ahir m'ha fet venir el burro a veure a la punt i ha cagat a per tot aquella bèstia. Doncs ara cal netejar, perquè sabes, la gent que venen de la vila, els hi cal pas embrutir les sabates, les souliers, com deien. Sí, Bueno, bé, bon, per ara, mira, jo jo te creia la casa, sempre que sa, no? la casa hi vaig, no de la casa, home. Bon. Jo per res més. Jo pas pluma. Hi ha res que pel. Escolta, me'n vaig te'n repuntar una. Sí. Que va arribar en Joan de Ceret. Va venir a caçar i com que no va trobar ni guatlla ni perdiu, se'n tornava a casa i tot d'un cop darrere d'una mata i sota un olivar una pastoreta endormida. Vaig pujar 4 violes i sabes, tu dius la caça. Mais la caça a pèl és més bo, perquè on hi ha pèl hi ha alegria. Sí, ja t'entenc. Doncs va ser una matinada... Matinada fresca. I calenta. I calenta també. Bon. Una matinada fresca, com la màquina fresca i feia. Amb la setmana a caçar, com la màquina fresca i feia.
jo esmorzo cada matí, home. Què ets menjat? Com d'habitud, I cada matí me faig una llesca de pa amb oli. Tu no fas de tu. Això tu. Si tu el fas bu. I una tranxa de pernil de suc, per això, Bon, perquè aquí cap pas per això. Explica. Bon, me'n vaig explicar. Se per la coneixiu, aquesta recepta, però jo me'n vaig te la donar, és la de l'oncle Albert. Deu ser bona, doncs. Una llesca d'aquest pa de pagès que guarda dins del seu ventre la calentor del foc de llenya. Cal que agradai per fer carícies sobre la crosta daurada que sembla un camp daurat. Un raig d'oli d'aquestes oliveres que tenen les arrels clavades dins del cor de la nostra terra. I les fulles d'argent parpellegen amb el sol. 4 gotes de vinagre i un xic de sal. Abans 2 hores al coure per això, A la fi no anat a cercar xirmets. Bé, bon, si fas si... Com els feu vosaltres? Com tothom. Joan, els cargols els afegis pas massa cols, perquè el darrer cop la baba era seca. Tu coneixes la baba a força de parlar de la gent. Però... Tu jurs que baba. Saps que eren vostres grata de xurpa. Era massa quita la brasa, home. Vas massa recte. D'acord. Jo me'n vaig a donar la meva recepta. Quan comencen no se poden arrestar. No, això ja ho sé. Les dones. Posa't aquí, tothom de veurà. Dale, que escolti. Crec que la coneixes. Te deixo. A l'hivern, quan fa fred, darrere d'unes canyes, el repetell del sud, tingueu-vos aclapats. Apunteu 100 cargols i veureu que les banyes els hi treu carampó. Si som prou bé junats, tothom que entra pel camino, tingui una casa. Tothom que entra pel camino, cal que tingui un bon païdor, sí. de les gravilles, tots de boca paral, sus la brasa posats. Els podeu agafar, ja que hi ha pas pastilles, quan fan la rosa i que ben torrats, veus? Tothom que entra pel camino, cal que tingui una casa. Tothom que entra pel camino, cal que tingui un bon païdor, sí. Allí oli esclafat,
I la colla Sant Galdric de Cabestany, que són aquí per nos presentar un programa variat de ballets tradicionals catalans, dels més coneguts, ben entès, i dels més anomenats, i per nos fer ballar una sardana. Bé, que s'heu vingut per la nostra festa major? Sí! Mare de Déu, que gent! I com seu? M'he de preguntar, i com seu? Tantes? Mare de Déu, que m'enllà! D'allà? I de Sant Llobret, ja? De Montboló! De Montboló! I bé, espieu tothom arriba, i encara que arriben! Oh, per la mainada! Oh, quin ple! Quina festa major! Espieu tota aquesta gent! Estem contents de vos veure tots aquí. Me fa molt de ple. Gràcies per tot. Ja ho sé que n'hi ha que comprenen pas el català. Escolteu, tinc el meu company que vos ho dirà un poc en francès, Ara en francès. Oui? Aujourd'hui, c'est la fête patronale. La fête major, c'est la fête patronale. Tout le monde s'affaire pour que la place soit propre et bien décorée.
Dans un petit moment, nous accueillerons les danseurs du Foumen de la Sardane de Perpignan avec leur rondagne et la colle sanguinrine de Cabestany. Ils sont venus pour nous présenter un programme varié de danses traditionnelles catalanes parmi les plus connus et les plus réputés. Una sardana que serà interpretada per la colla d'aquí. És amb la força ple que estem aquí. A tots, una bona sort.
Tots en tenim, de picos i cossigons,
Seu bona gent? Tot punt? Que tinc set, Endavant, Cerdà. Nostre serra, amb el meu
quan vulgueu, tornarem. Cal acabar, es farà amb una farandola. Moltes gràcies. que nos han procurat quasi tots els decorats, i l'Antoine Rodríguez, el nostre pintre, que és ell que ha pintat aquell Gemini Sofí. I ho tenia a fer de pintar això. I els tècnics també, Bueno i Benjamin, els tècnics Bruno i Benjamin, tant que s'heu vist com treballen
fa. Bon, Ayman Fortewoon en Paul Hodge. En Paul Hodge, aquí. Ell és l'home que tot ho sap fer i que ho fa tot. És a dir, és ell que va tenir l'idea d'aquest divertiment. És ell que ha fet el guió del escenari, que ha organitzat la direcció mise en scène, etc, i tot ho fa. Doncs per ell anem a fer una ovació, a fer petar les parets de la sala, perquè ho mereix. Allez! Dues petites notícies dins del marc de la festa de les Bremes. Demà a les 3:30 de la tarda teniu una ballada de sardana a costat, a la gran sala, organitzada pel Foment de la Sardana de Cabestany. Bon, això per ja ho sabeu d'això. Però dissabte que ve, aquí, dins d'aquesta mateixa sala Bet, hi haurà la presència de la companyia de còmics de Sureda. Ultrera, se diu. Ultrera és el nom del castell de Sureda. És una companyia que fa molt de treball i que vendrà a presentar per darrer cop, doncs profiteu-ne, no sigui que els sé tots, perquè és el darrer cop que la presenten la darrera peça del senyor Llong, que se diu El Podall i la Creu. El Podall, la Faucilla, i la Creu, la Croix. Donc samedi prochain, demain, ballade de sardane à côté, là, et samedi prochain, à la même heure, pièce de théâtre, comédie, El Podall i la Creu. Gràcies a tothom i a bon dia. Je voulais vous dire quelque chose pour le Foment de la Sardane. Tout particulièrement remercier Joujou Garcia qui nous a fait la gentillesse aujourd'hui de nous interpréter pour la première fois à Cargolds. Pour Cabestany, tout particulièrement. Mais ce que je voulais dire, représentant le Foment de la Sardane, c'est le respect de la tradition. Et je vais vous expliquer ce qu'est le respect de la tradition ici. Il y a 40 ans, en juillet 64, après un tonnerre d'applaudissements, lors du premier festival de Salles, le groupe a obtenu la couronne d'étain. Quelques heures plus tard, ce qui aurait dû être une tournée européenne s'est terminé par un fracas de tôle. Une partie du groupe et de ses accompagnants y ont laissé leur vie. Mais ce qui a de plus particulier, ce qui représente le respect de la tradition et ce dont nous tenions tout particulièrement à vous remercier aujourd'hui, c'est parce que chaque année, et depuis 40 ans, à la même date, à l'église de Saint-Paul du Moulin à Vin, a lieu une messe en hommage de nos disparus et qui est organisée par le groupe et pour lui. Et vous nous faites cet hommage chaque année, gratuitement, rien que pour nous. Et je tenais particulièrement aujourd'hui, puisque vous êtes à Cabestany, de vous dire qu'en tant que porte-parole des familles concernées et en mon nom propre, vous avez notre estime et nos remerciements.